Bé, benvinguts i benvingudes. Som en David Bosch, en Nil Closella i jo mateixa, la Maria del Mar Enche. Som estudiants de la Universitat de Girona i us venim a presentar la nostra experiència educativa, anomenada Animals a la fuga. Els principals objectius d'aquesta experiència, sobretot, és la imatge i el tractament digital d'aquestes mateixes, la competència digital, el treball en grup i, sobretot, un aprenentatge significatiu. Tot això ho englobem dins un marc interdisciplinar i multidisciplinar. Aquesta proposta està destinada a alumnes de 6è de primària, 5è i 6è de primària, és a dir, cicle superior, i es basa en que nosaltres, com a docents, donem als alumnes un conte inacabat, que parteix d'un tren que va en direcció al zoo de Barcelona carregat d'animals i a les alçades de Girona descarrila. En aquest moment el que passa és que els animals es perden per Girona i els alumnes agafen un rol en aquest moment d'exploradors i per tant han d'anar per la ciutat de Girona i intentar trobar els animals en el seu hàbitat més proper a la realitat. El que tenim com a exemple i que possiblement és el més clar seria que, per exemple, una girafa la podríem trobar a la Devesa de Girona, ja que pels arbres alts, per les fulles, per l'alçada de l'animal i seguidament en David. Bé, jo us parlo una mica del projecte com l'hem plantejat. Al primer moment hem plantejat d'una part més des de la interdisciplinaritat. Com podeu veure, treballem àmbits i competències de tot tipus, principalment l'àmbit digital, perquè treballem amb eines digitals, fem un tractament d'imatge, llavors l'àmbit lingüístic, perquè és l'elaboració d'un conte, per tant la mainada al final hem d'acabar treballant que el conte, la redacció sigui bona, etc. I l'àmbit de coneixement del medi, com us contava la Maria del Mar, que tenim tot el tema de trobar els animals a l'espai on toca. I l'àmbit artístic, perquè ja ho veureu una mica més endavant, que els nens, a part de treballar les imatges, també els han de crear ells. Per tant, des d'aquest sentit ho fa molt més significatiu de cara al seu aprenentatge. Les activitats que tenim plantejades estan dividides en 8 blocs i aproximadament per temporització ens ocuparia un semestre, més o menys. No l'hem aplicat a l'aula, som estudiants, però més o menys entenem que ens podria per allà. Tenim una presentació de l'activitat, faríem grups interdisciplinars, sobretot grups heterogenis, que cadascú pogués aportar una miqueta el que pogués des de les seves pròpies habilitats. Llavors faríem un disseny de l'storyboard, el guió gràfic, un safari fotogràfic per la ciutat de Girona, buscant els emplaçaments on poder ubicar aquests animals. Llavors faríem la part que us he comentat abans del tractament de les imatges. Primer faríem el dibuix ells, manual, l'escanejaríem, el passaríem a format digital i faríem el tractament d'aquesta imatge. En Nil us ho comentarà més endavant. I llavors nosaltres hem fet servir per fer aquest tipus de conte l'Story Jumper, que és una aplicació online que ens permet redactar un conte que tenim una part d'imatge i una part del text, que seria el que us comentava abans de l'àmbit lingüístic al treball en aquest sector. I llavors les presentacions, a part de fer les típiques presentacions a l'aula, el que hem plantejat també és no només deixar-ho dintre l'aula, sinó, evidentment, el bloc de l'escola, els pares. El que fa l'escola al final ho ha d'exterioritzar cap a fora i ho ha de saber explicar i ho ha de fer, hem d'ensenyar el que estem fent dintre de l'aula. Per tant, aquesta és una manera. I per altra banda també, com que és un conte, els estudiants de 6è, per fer-se el meu seu, per explicar-ho molt més i fer-ho més d'escola, entenem que podrien anar-ho a explicar a les aules de P3, P4, P5 i fins i tot els de primer, explicar-los conte, ensenyar-los els animals, explicar-los com ho ha fet, que d'aquesta manera tota l'escola s'engloba en el projecte i al final els petits acabaran fent el mateix si es continua el projecte, ho queda més interessant. I en Nil us explicarà més concretament tot el tema del tractament. Bé, en primer lloc dir que l'experiència aquesta en el Toolbox tenim un vídeo que explica tot el procés creatiu que s'ha anat seguint per realitzar aquesta experiència. Aquí tenim una mostra dels diferents processos, una mica quan es va crear el dibuix a mà, que el va fer la Mar, i després com el vam anar tractant amb l'ordinador, amb un programa online al Pixeler. També com vam anar per la ciutat de Girona a fer fotografies i aquí podem veure ja el resultat final, que és l'Story Jumper et permet agafar aquest dibuix i col·locar-lo dins de la foto. També a la nostra experiència hi ha tot el conte fet i acabat que us convidem a que ho veieu. També dir que arran d'aquesta experiència ens ha sortit com la curiositat de que volem anar més enllà i ens agradaria desenvolupar una aplicació que ens permetés fer tot això, però dins d'aquesta aplicació amb un mòbil o amb una tablet que ens permetés escanejar el dibuix fet a mà i ens permetés anar a qualsevol emplaçament i ja tenir el dibuix a la pantalla, fer la fotografia i així veure ja el resultat final amb aquesta aplicació i aportar-la en molts altres àmbits. Creiem que és una cosa molt motivadora, ja que els alumnes veuen com els seus propis dibuixos prenen vida i entren a dins d'un conte. Per acabar, agrair a la Meritxell, la nostra professora, que ens va animar a participar en aquest concurs i us convidem a que ho visiteu. Moltes gràcies.
Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Ara dono pas a en Adrià Delgado, de l'Institut Jaume Huguet de Valls. Benvingut. Bé, bon dia a tothom. Soc l'Adrià Delgado, professor del Departament de Tecnologia de l'Institut Jaume Huguet de Valls a l'Alcamp, capital del Calçot. Us porto la meva experiència i començo amb aquesta frase. En el futur més pròxim tots necessitarem coneixements en programació. És molt fort, això. Necessitem que els alumnes aprenguin a programar. Han de ser creadors digitals. I ara mateix són bàsicament consumidors digitals de videojocs. Llavors jo el que faig és anem a programar videojocs. Sembla fàcil, però necessito ajuda. Haig de cercar eines que em permeti crear videojocs senzills des de zero i sense coneixements en programació. Aquestes eines hi són. En destaco dues. La primera que vaig utilitzar, el GameMaker, i la que presento aquí, l'última, el GameSonomy. GameMaker va tenir molt d'èxit i això em va fer que li plantegés al meu institut de crear una optativa de tercer d'ESO, programació creativa de videojocs, de 35 hores. Amb una part teòrica, aprofitàvem i ja miràvem la història dels videojocs, sortides professionals, canvis en la societat, etc. La part més forta és la part pràctica, on els alumnes treballen amb 3 eines. GameMaker, on programen amb esdeveniments i accions, el GameSonomy, que es fa amb esquemes lògics, i l'App Inventor, que és un clàssic i que ho fa en blocs. L'objectiu final és que l'alumne generi els seus videojocs de manera autònoma. Ja tenim un creador digital fàcil. En concret, GameSonomy és obra del Miguel Chové de la Universitat Jaume I de Castelló. És un editor de vídeos al núvol, funciona com un teatre, tot el que forma part del videojoc és com una mena... són com actors, i aquests actors es comporten segons unes regles que es programen amb un esquema molt senzill, que és el que veiem aquest, que és veritat o fals. Per tant, és molt fàcil pels alumnes. En conjunt, GameSonomy, o tota la programació creativa que faig amb l'optativa, aporta coses molt positives. L'alumne passa a ser creador de videojocs, creador digital. Però una cosa molt important, perquè el videojoc que es veu com una cosa negativa, com una cosa dolenta, doncs es converteix en una eina potencial per l'educació. Fomentem la creativitat, la resolució de problemes. Això té unes possibilitats laborals molt grans, etc, perquè ja segurament se m'està acabant el temps ja. Acabo amb una frase. Els videojocs són la porta d'entrada al món de les tecnologies de la informació i de la comunicació. És una gran veritat. Moltes gràcies a tots. Ben comunicat des de la terra dels calçots. El següent a presentar serà la Joana Murgum, de l'Escola Badruna Ripoll de Ripoll. On tots tinc? Ripoll està una mica més lluny. Benvinguda. Bé, jo soc la Joana Murgou de l'Escola Badruna de Ripoll, del Bressol de Catalunya, i soc... No, allà no hi ha calçots. Soc la directora de l'escola, però jo avui vinc com a tutora dels alumnes de quart de primària i he procurat portar-me'ls aquí, perquè els veritables protagonistes d'aquest projecte, que cada gota compta, són ells. El projecte senzill, el típic d'una classe de quart de primària, en què a partir del tema de l'aigua jo em vaig proposar conèixer la comarca, els rius, el relleu, el clima,
i que practiquessin i dominessin, anessin dominant la tecnologia que a l'escola, des de primer de primària, a partir del Google Suites, a partir dels Chromebooks que tenim, doncs ells ja dominen i van coneixent. També volia que fos un projecte sostenible i com que al setembre hi havia sequera i els vaig parlar de la problemàtica de l'aigua, ja veureu que els protagonistes són ells, perquè de seguida em van dir que dius que hi ha sequera si estava plovent, i és que és veritat que a Ripoll plou. I mira, ja tinc el clima, no? Els vaig dir, bueno, doncs investigarem, ho provarem, els nens es van anar emocionant i comprendreu molt aviat perquè van ser els protagonistes, perquè em van dir, i si féssim un invent per estalviar aigua i reciclar? Dic, ui, se'm va ocórrer dir-los, nens, això seran invents del TVO, i em diuen, què són els invents del TVO? Dic, doncs mira, busqueu a Google i ja està, i ho vam fer-ho. I l'endemà els vaig tenir molts invents del TVO, divertidíssims, que no van, i jo vaig agafar la meva programació i la vaig aparcar. O sigui, que vaig dedicar-me a desprogramar el que tenia programat i vaig fer el que tocava, escoltar-los, seguir-los, provocar-los i gestionar-los. Són uns reis de les presentacions, dominen les presentacions, les fan psicodèliques, es mou tot, però la meva feina va ser dir, ei, tenim altres recursos, tenim altres eines, si voleu fer un pòster, doncs podeu fer el Lino, si voleu fer un llistat de paraules, podeu agafar el Padlet. Ells em van dir que volien fer l'Scratch i tot ho presenten. És que els agrada veure que es mou tot. I, per tant, amb l'Scratch feien explicacions, amb el Pownton feien vídeos, són uns nanos molt visuals. El seu paper també va haver de canviar perquè s'equivocaven, s'equivocava el que volia explicar els estats de l'aigua fent servir el Google Maps i deies no te'n sortiràs i al final no se'n van sortir perquè miracles tampoc en fem i havien de gestionar els dubtes, identificar on tenien el problema i on els podien arreglar, s'havien d'explicar entre ells i compartir-ho tot. I aquí tots hi van tenir el seu paper. Tots s'hi han sentit molt representats, ha estat un treball molt cooperatiu, molt de cocreació, on tots els alumnes han tingut aplicacions que els han ajudat a poder participar i a explicar-se. El que tenia més facilitat per parlar es podia gravar, el que necessitava una ajuda a l'hora d'entendre un text des del Readwriter, a l'hora d'explicar n'hi havia que preferien fer-ho tot amb imatges amb el PitchUp. El munt d'aplicacions que han fet servir és enorme, se les repartien i se les passaven com si fossin cromos, perquè tenen una facilitat per provar-ho tot molt gran. El millor de tot el projecte és quan ells passen de ser només consumidors de la informació que hi ha a crear-ne de contingut i explicar-ho. El primer que hem fet és recollir-ho tot amb el nou sites del Google, genial, molt intuïtiu i molt fàcil de fer, que se'l fan ells, i així els pares estaven molt al cas de tot el que fèiem i ells ho tenien molt organitzat. En alguns recursos que també hem fet servir és l'Emaquema per geolocalitzar les fonts de Ripoll. Si algú no té res a fer, n'hi ha com 300 a Ripoll. Per tant, ells les van buscant i estem fent una base de dades. I se'm va ocórrer dir-los que els profes també ens compartíem les aplicacions, que hi havia una app que allà posàvem totes les aplicacions que trobàvem i ens les passàvem i ens passàvem experiències i també hi entren. I la primera que han trobat és el Tontàstic i per tant volen que fem servir aquesta. Jo encara no he tingut temps de mirar-me-la, però ells ja me l'estan demanant i per tant els dic, vale, sí, però primer un compte, perquè són incansables. Amb ells això de trobar diferents eines, de dir les coses de diferents maneres, els hi encanta. Jo hi he disfrutat molt i ells m'han fet disfrutar i ells hi han disfrutat. Però també us diré que hi va haver-hi un moment que vaig pensar, caram, perquè no ho feies com sempre i segur que haurien après el cicle de l'aigua, doncs bé, i tu l'hauries explicat, t'haurien escoltat, se l'aprendrien i ara els hi demanes. Però esclar, m'hauria de deixar pel camí aquest pilot
de coses que han après, moltes, que han pogut aprendre tots, i aquest pilot d'aplicacions que segur que coneixen molt més que jo. Per això avui no els he pogut portar físicament, però sí que els he portat en foto, perquè és un projecte tant seu com meu, més seu que no pas meu. Gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Cridarem ara, si no m'equivoco, a Nacho Gálvez de l'Escola El Turó de Montcada i Reixac. Benvingut. Hola, soc el Nacho Gálvez de Montcada i Reixac. No som bressol de res, no tenim calçots, però tenim moltes línies de tren i autopistes. Som una escola d'una línia molt petita i estem allà al mig intentant fer la nostra feina. Us presentaré el nostre projecte, que consisteix en la creació d'un robot bíped, que és aquest d'aquí, que es diu Otto. Això és un projecte que ja existeix, que està penjat a internet, que és l'evolució d'altres projectes bípeds, que consisteix en una carcassa impresa amb una impressora 3D, unes plaques d'Arduino, una placa d'Arduino i servomotors, sensors de proximitat i una sèrie de components. Per què fem això? Doncs, nosaltres volíem introduir la robòtica a l'escola, però volíem introduir-ho des d'un altre vessant. No volíem comprar un robot ja fet, que està molt bé, no estic en contra ni molt menys, però volíem aplicar una mica la filosofia Maker, que era fer-ho tot nosaltres. Nosaltres ja fa un parell d'any que treballem la impressió 3D, tenim la sort de tenir un parell d'impressores al centre i ja treballem el disseny i la impressió. Doncs si tenim aquesta part, on nosaltres podem redissenyar la part externa, doncs vam mirar a veure si érem capaços també d'introduir la part robòtica, si érem capaços de fer tot el projecte. Després d'una investigació per internet vam trobar aquest projecte, el projecte Otto. Aquest projecte està fet per gent que es dedica a una altra història. De fet, un dels que dirigeix això és un dissenyador de piscines de Xangai. I tota la gent que aporta el seu gra de sorra, doncs cadascú es dedica a una cosa. Sí que n'hi ha mestres, n'hi ha algun professor d'universitat, però hi ha gent que es dedica a una altra història. I què fan? Doncs cadascú va penjant la seva aportació, la seva experiència o la seva part de programació dintre d'una plataforma que hi ha a internet. Vam començar a mirar, hi havia uns quants que tenien robots com aquests, però que eren diferents, que aportaven també, que plantejaven fer una coreografia tots junts, i es va crear tot un grup de Telegram amb gent que mitjançant el Twitter volia formar part. Ara mateix són com unes 30 persones que van aportant diferents evolucions al projecte. I aquesta filosofia tan oberta i tant de compartir i tant de dedicar-hi hores i donar-les perquè un altre continuï aquella feina és el que a mi em semblava tan ric que creia que havíem d'aprofitar-ho per l'escola, perquè moltes vegades a l'escola parlem del treball col·laboratiu, la cooperació, però això com es veu fora de l'escola? Que a vegades els nostres alumnes tenen unes aficions al futbol, no sé què, on no hi ha res de cooperació, és tot competició. Hi ha projectes fora de l'entorn escolar on la gent coopera, i coopera desinteressadament, i em semblava que això era un bon exemple. Clar, com som mestres ens agrada que tot sigui molt interdisciplinar. Aleshores vam intentar introduir, o estem introduint diferents aspectes d'altres àrees per treballar-ho també amb aquest eix. I clar, hi havia la part de la robòtica, doncs anem a conèixer tot això que té relació amb la robòtica, anem a veure, nosaltres treballem també amb l'Scratch, amb el Code, anem a veure què passa quan es treu aquesta programació de l'ordinador i la fiquem en una placa. Ja veiem que funciona i que fa coses. I després tota la part dels components electrònics, el que són sensors, el que són servomotors, el que són els buffers, tots. Molt bé, quins objectius teníem? Treball cooperatiu. Com treballem nosaltres? Nosaltres ens reunim, mig grup cada hora, això és una hora setmanal, ens juntem en una taula allà que hem juntat tots com si fos allò una sala de juntes i parlem de la feina que tenim que fer.
que seran feines des de fer un pressupost, des de comprar el material, des de comprovar-ho, des del muntatge, des del redisseny, i tot això es fa o en gran grup, els 15 que som, després l'altre grup, o després en grups petits, en funció de la feina que requereixi la feina. La part de la resolució de problemes, clar, això és una mica com la base de com aprenem, ens hem d'equivocar, no? Tenim problemes, no tenim diners, hem de financiar-ho, hem de buscar alguna manera d'aconseguir-ho, hem de presentar-ho. A l'hora d'imprimir tindrem problemes, perquè les impressions en funció de en quin material, a quina temperatura, com ho fem, surten o no surten. Problemes de programació que ens podem trobar. La part de la presentació del projecte que ells havien de fer, clar, és una part important. Jo els vaig presentar un robot que vaig fer jo prèviament, els vaig ensenyar en què consistia, voleu que fem els nostres, que els redissenyem i fem el nostre projecte, però necessitem calés. Doncs, anem a fer un pressupost. Què necessitem? Totes les peces. Vam dividir tot el material que necessitaven, cadascú s'encarregava de buscar els preus, això tot via eBay, havien d'anar buscant, de cercar venedors. Clar, s'ha de mirar el preu, però també s'ha de mirar els gastos d'enviament, si comprem totes les peces a una mateixa empresa, els gastos d'envió són diferents, doncs serà com una situació real. Molt bé, tenim el pressupost. Aquest pressupost s'ha de presentar. A qui ho presentem? A l'equip directiu de l'escola, que són els que manejen una mica. I en funció de com ho presentem, obtindrem pressupost o no ho obtindrem. Després la part de la programació que us he explicat abans. Tota aquesta programació que es treballa a l'ordinador la traiem fora. Veiem quines finalitats tenen aquesta programació. I la part dels components electrònics de la robòtica. Aquí és el moment que nosaltres rebem tot el material després de fer la compra i com ells ho han de classificar. Ells han de saber què és cada cosa. No els hi podem donar, sinó que ells han de treure, han de comprovar el balanç i han de dividir-ho entre els diferents grups de robots que farem. Canvia? Tema de les competències. Molt bé. Com que som mestres i tot ho hem de fer mitjançant les competències, doncs hem de comprovar o hem de programar en funció d'aquestes competències. Clar, a part de la competència digital, doncs hi ha totes les dimensions, hi ha bastantes dimensions que ja es treballen només amb el mateix projecte de robòtica, però veiem una mica les altres àrees. Clar, a nivell d'educació en valors, tot el que és el treball cooperatiu, l'autonomia i la responsabilitat, totes les decisions les prenem fent un diàleg, participant. Tot aquest hàbit d'aprenentatge cooperatiu està dintre de les competències bàsiques de valors. A nivell lingüístic, la interacció oral, aplicar estratègies de comprensió en funció de la tipologia de text. Tota la informació que trobem d'aquest robot està o en anglès o en xinès. I a vegades són informacions molt tècniques. Doncs, les havíem de saber interpretar. A nivell matemàtic, l'ús de les tecnologies, a nivell de coneixement del medi, tot el que és el material que fem servir per imprimir. I, evidentment, a nivell artístic. Els robots nosaltres els redissenyem. Cadascú els hem de redissenyar sense que afecti la seva mobilitat. Quina seqüenciació fem? Presentem el projecte als alumnes, creem el pressupost, preparem la presentació a l'equip directiu per la financiació, fem el redisseny dels robots, demanem el material, imprimim i reimprimim, perquè moltes vegades les impressions no surten com han de sortir, muntem la part electrònica, que és el moment en què ens trobem ara estem en ple muntatge. A partir d'aquí ja és quan introduirem els sketchos d'Arduino, que això ho baixem d'internet, tot això ho baixem d'internet. Són alumnes de sisè, ells no programen Arduino, però han de saber com funciona. Hi ha una gent que es programa, que ja ho programaran, i això s'ha de ficar dintre de la placa. Com que és un robot obert, doncs podem afegir components. Ja han comprat els petits Bluetooth que porten dintre les plaques d'Arduino per poder servir les aplicacions per controlar el robot. Tenim les aplicacions del mateix robot i les del Zowie. I només ens quedarà la part final, la divertida, jugar amb el robot, presentar-lo als companys i fer una autoavaluació. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No tenen calçots, però no deixen anar el micro quan l'agafen.
Molt bé, jo ho entenc, que tingueu ganes i és normal. El que passa és que tenim el temps que tenim, malauradament, i hem de ser equitatius amb tothom, també. Ara ens toca ja l'última experiència, que és del David Sánchez, de l'Escola Àuria d'Igualada. Bon dia a tothom. Jo us volia presentar a l'Elisabet Mauri, que és mestra i és membre de la Comissió TAC de l'escola. Jo sóc el David Sánchez, mestre i subdirector de l'escola, els dos som d'Igualada. Hem de dir que nosaltres tenim un ferrocarril que per arribar a Barcelona trigueu gairebé 2 hores, el carrilet. I bé, és molt curiós perquè fa justament un any que estàvem aquí asseguts i vam poder descobrir noves experiències, noves maneres de fer de tots els companys, i això va fer que ens animéssim a presentar el nostre propi projecte. Ara us explicarem una mica d'on venim, què és el que hem fet i visualitzarem un vídeo que resumeix perfectament la nostra experiència. Nosaltres, som l'Escola Àuria, és un centre concertat d'Igualada, d'educació especial. Rebem alumnes de 3 fins als 21 anys, dividit en seccions. Tenim infantil, primària, secundària, transició a la vida adulta i alumnes amb necessitats de suport generalitzat. Aleshores, mica en mica hem anat introduint les tecnologies a l'escola, poquet a poquet, i entre el que teníem nosaltres i que els alumnes s'han implicat a portar dispositius mòbils a l'escola, ens vam encoratjar i ens vam pensar, vinga, va, fem un projecte i a per totes. I ara ens explicarem el projecte una miqueta. Molt bé. Ens endinsem en el sistema solar. És un projecte que podia encabir molt bé dins de l'àrea de coneixement del medi, però en la nostra escola realment ha estat un projecte interdisciplinar. Inicialment el que volíem fer era una maqueta del sistema solar d'un tamany molt gran i vam pensar que per motivar més a l'alumnat el que podíem fer és que fos interactiva aquesta maqueta. El que vam fer és, gràcies a una aplicació que es diu Aurasma, vam penjar unes targes dels astres, dels planetes, del Sol i de les estrelles, i d'aquestes imatges estaven vinculades amb uns vídeos, gràcies a l'aplicació que us he comentat. Sí, i per fer aquesta maqueta més accessible a tots els nostres alumnes, a part d'afegir la informació i que els alumnes ho poguessin veure a través de vídeos, que ja és una nova manera d'aprendre, també vam afegir hologrames, que era molt visual i era molt sorprenent per ells, i a més el sistema de comunicació per pictogrames, ja que tenim part dels alumnes que utilitzen aquest sistema i vam pensar que seria... Nosaltres volíem que pogués anar tothom a veure l'exposició, que tots els alumnes aprenguessin i s'ho passessin bé i que tothom fos partícip. Més accessible a tothom. Més accessible a tots. I el que vam fer, el tema de l'avaluació, vam utilitzar una aplicació que es diu Kahoot, que és un sistema de preguntes, com si fos un concurs de televisió, i és un sistema que és molt entretingut pels alumnes i això ens va permetre fer l'avaluació, en aquest cas, dels alumnes de la secció de secundària. Bé, ara us ensenyarem un petit vídeo que us he comentat, que el que fa és que resumeix a la perfecció el que hem fet i veureu que està implicat tant professionals com tot l'alumnat de l'escola. D'entrada els hem de donar les gràcies a ells. Ara, endavant el vídeo, quan pugueu. Like a stone, and I fell heavy into your arms. These days of dark, wish we'd known, will blow away with this new sun. But I'll kneel down, wait for now. And I'll kneel down, know my ground. And I
And I will wait for you. So break my step and relent. Will you forgive and I won't forget. Know what we've seen in him that lasts. Now in some way safely accepts. I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. Now I'll be bold as well as strong and use my head. Doncs... Ai, és que m'emociono. Seguiu, no pareu. Doncs bé, que amb això volem animar altres escoles a tirar endavant projectes perquè realment els alumnes o professionals hem gaudit al màxim, ha sigut una experiència genial i... I si voleu més informació, aquí teniu la web de l'escola i podeu trobar el vídeo en versió més extensa, d'acord? I hem de dir que és el 50 aniversari de l'escola, per tant, un fort aplaudiment. Gràcies. Molt bé, bravo. Felicitats, molt bé.